correspon de parlar, ens correspon de parlar, i ho faig amb molt de goig també avui perquè els que m'acompanyen a la taula són persones que jo tinc amb molt d'apreci per la seva feina i per la seva visió, perquè tenen una visió de conjunt i crítica de la societat. Correspon a mi de parlar també de la responsabilitat. La R, no? La responsabilitat entraria dins d'aquesta lletra de la R. Fixeu-vos quants valors, no? Quants valors, Déu-n'hi-do, no? Doncs la R. És parlar de l'ètica en general. Parlar de l'ètica és parlar de la responsabilitat, parlar de la responsabilitat és parlar de l'ètica, de manera que us podria amenaçar dient que sobre la responsabilitat en podríem parlar durant hores i hores i hores. Però no serà aquest el cas, molt breument, per tant faré unes petites acotacions al respecte. Jo no puc deixar de parlar de la responsabilitat en un moment com el nostre, en què crec que el que domina és la cultura de l'excusa, que domina la cultura de l'excusa, tant per part d'institucions com d'autoritats, com dels nostres representants públics, persones particulars amb responsabilitats econòmiques, socials, etc., en general de la ciutadania, no? Aquesta cultura de l'excusa que fa que tantes vegades diem jo ho faig però els altres també ho fan, o els altres ho fan pitjor que jo, o els que varen ser abans m'ho han deixat d'aquesta manera que jo no puc menys que fer això que estic fent i que em retraieu. L'excusa també de dir que és el medi, la situació, l'estat de salut, la situació econòmica, els que ens obliguen a actuar o no actuar, s'ha parlat abans de la omissió, doncs d'una determinada manera, i així podríem, al meu parer, elaborar un escandall, un llistat o repertori de moltes classes i subclasses d'excusa avui. El que està doncs, en el domini públic i privat és l'excusa, treure'ns la responsabilitat de sobre, que se'n diu descarregar de la responsabilitat, perquè la responsabilitat es veu com una càrrega, i la excusa és treure la causa, ja ve de la paraula llatina, estem a il·luro, doncs la excusa ve de ex causa, és a dir, te'n desfas d'una causa, treus una causa del damunt i vas per lliure, alliberat de les causes. Se't demana la causa d'una conducta i tu t'excuses ex causa d'aquesta conducta que se't recrimina, no? Per tant, jo crec que inicialment s'ha de tenir en compte això, l'excusa. Responsabilitat, ja ho ha indicat abans la Maria, té molta relació amb el donar resposta. Inclús literalment, etimològicament, ve d'això, de la capacitat i el fet de donar resposta del que hem fet, del que fem, del que anem a fer. La responsabilitat, la capacitat i l'efecte de respondre, ser capaços de respondre, no de girar-nos d'esquena, no de descarregar-nos de les nostres autories, dels fets, de les nostres imputacions que d'altres ens fan, moltes vegades raonablement, dels actes recriminables, sigui per acció, sigui per omissió. Per tant, responsabilitat és donar resposta. I aquest donar resposta entenc que comporta bàsicament dues coses essencials. Primer, fer-te autor de l'acte, per omissió o per comissió, fer-te autor, ser responsable és ser autor, que et declarin i que et declaris i que assumim tots plegats que aquell acte no és un acte anònim, sinó que és l'acte d'algú, per dir-ho així, amb nom i cognoms, i fer-se càrrec. És a dir, ser autor de i fer-se càrrec de, al meu entendre, són els dos components essencials d'un acte. Perquè pots ser declarat o dir-te'n tu mateix autor d'un acte i no fer-te'n càrrec. Doncs bé, la responsabilitat és totes dues coses. Clar que la responsabilitat també es planteja uns certs problemes, diguem-ne, filosòfics, i qui sap si de retop també pràctics, molt pràctics, com la responsabilitat de l'irresponsable. I no estic fent un joc de paraules. Persones, individus, institucions que considerem que tenen una conducta irresponsable ens diuen que en són els autors i que assumeixen aquestes conductes. Què passa quan algú actua dit per altres i dit
en base, amb raó, per dir-ho així, d'una manera irresponsable, i ell se'n declara responsable d'allò. Ha actuat amb responsabilitat en el sentit que assumeix l'acte i diu que n'és l'autor, per descomptat, no? Per tant, és una paraula que es presta una certa equivocitat, però no voldria abundar en això per no convertir aquesta breu exposició meva en una disquisició terminològica. Però pensem, per exemple, en un cas extrem com aquest assassí de Noruega, aquest assassí en sèrie, no? Ell se'n fa responsable del que ha fet. Algú podria dir, escolti, aquest és responsable. Bé, amb una definició formal de responsabilitat, sí. Ara, amb una definició que compti amb els elements, doncs, això, de valor, de contingut, de compromís, doncs és un irresponsable, no? És un irresponsable. Bé, jo crec que estem en un món irresponsable, crec que estem en un món irracional i irresponsable, és el que més trobo que sobresurt en el nostre món, a Catalunya, a Espanya, al món en general. Trobo que el que domina és més la irracionalitat que la racionalitat, la irresponsabilitat que no pas la responsabilitat. No estic fent una embolica que fa fort, una acusació al tot, és que és la meva percepció, i jo crec que en l'anàlisi de molts podem arribar a aquesta conclusió. No sempre els responsables públics, en concret, són irresponsables. Algunes vegades sí, i ho continuen sent, i no fan gaire per deixar de ser-ho, i d'irresponsables. I n'hi ha de responsables, òbviament, però ara per ara ja sabeu doncs, les crítiques que està rebent i que moltes vegades, no sempre, que moltes vegades es mereix la mal anomenada classe política, és a dir, els polítics i les polítiques del nostre país, crítiques per la seva irresponsabilitat, no? Jo crec que estem en un moment de força irresponsabilitat, Les mesures actualment contra la crisi són mesures que segurament s'han de prendre, no les discuteixo, però han de venir acompanyades de més gestos i compromisos de responsabilitat. Ahir mateix sentia que hi ha una ajuda pública, si no m'equivoco, i que se'm corregeixi si m'equivoco, pel circuit de Fórmula 1 a Catalunya. Una ajuda pública quan s'estan retallant els ajuts a guarderies, a escoles, a la universitat, etc. Hem d'ajudar un circuit. I ja sé que això porta diners, diuen que això genera milions d'euros, però aviam, ens podem preguntar si no és irresponsable això al costat de mesures tan dràstiques que està patint la població avui, no? La responsabilitat en general, al meu entendre, avui recull bàsicament tres activitats, tres formes de procedir ètiques que podem posar sota aquest mateix paraigües de la responsabilitat. És, per una banda, el reconeixement de l'altre, no el seu menyspreu. Malauradament tenim a totes les viles i ciutats casos que mostren que hi ha persones, hi ha grups que menyspreen l'altre, el reconeixement de l'altre, el reconeixement també de la cultura de l'altre, per tant aquí les minories, les ètnies, les creences, tot això s'ha de reconèixer. També implica el respecte, a part del reconeixement, perquè es pot reconèixer i no respectar, i respectar i no reconèixer, el respecte als drets dels altres, els drets doncs, de les nostres societats, i el respecte alhora a la natura. La preservació i el respecte de la natura crec que és quelcom que igualment està molt danyat avui dia i que mostra la irresponsabilitat de molts en aquest camp, en aquest àmbit, no? I després la responsabilitat crec que inclou també, a part del respecte i del reconeixement, que haguem de fer un esforç més gran per la redistribució dels béns, dels serveis, perquè doncs, crec que hi ha més injustícia en aquest aspecte que no pas justícia, cosa que demana una redistribució dels nostres recursos públics i privats, no? Em crida l'atenció quan de vegades algun responsable públic de Catalunya i de fora de Catalunya, i no estem vacunats ni estem indemnes de declaracions semblants, diuen fem el que fem perquè estem obligats a fer-ho, no tenim més remei que fer-ho, perquè ens manen que ho fem. Comprengueu que no podem fer una altra cosa. Jo entenc aquestes declaracions i fins i tot les comprenc, però em pregunto si èticament, si políticament això és admissible. Si diuen això, per què no pleguen? Haurien de dimitir, perquè estan en un càrrec de responsabilitat que han assumit voluntàriament.
i tenen uns compromisos, i per tant tot allò que fan ho fan voluntàriament, encara que hi hagi condicionants i elements de determinació molt importants. Aquella responsabilitat l'han d'exercir i l'exerceixen voluntàriament, i per tant això que no hi ha més remei que fer-ho, jo crec que frega la irresponsabilitat. Jo crec que frega la irresponsabilitat, sinó que pleguin i que deixin que un altre assumeixi aquests gestos difícils, de vegades impopulars, com els que segurament s'han de fer avui dia per tirar endavant enmig de la crisi. Voldria insistir que al meu parer la responsabilitat és sempre voluntària. Sembla una obvietat, no? Però vull insistir en això, la responsabilitat és voluntària, és quelcom que pertany a la voluntat. Pots ser o pots deixar de ser responsable segons quina sigui la teva voluntat. És quelcom que depèn de la voluntat. Els elements de necessitat, de coacció, ens priven d'exercir la nostra responsabilitat i que se'ns demani responsabilitat. Però la responsabilitat és un fenomen, és un fet moral, en què hi ha la voluntat. Hi ha també la racionalitat implicada en la responsabilitat. No ens podem fer responsables de coses irracionals. La responsabilitat ha d'anar unida d'aquest dir he estat jo, sóc jo, atribuir-se per tant l'autoria de l'acte, fer-se'n càrrec, però amb tot això dir que he estat jo, sóc jo el responsable i ho sóc voluntàriament. Podia no haver fet això, no? La voluntarietat, doncs, voluntarietat i racionalitat, dues dimensions entre psicològiques i doncs més de caràcter pràctic, normatiu, de la responsabilitat, que són aquestes que recalco, voluntarietat i racionalitat. Racionalitat perquè la responsabilitat, a part de donar resposta, és donar raó, donar una resposta racional, no qualsevol resposta. Una resposta pot ser resposta però absurda, pot ser doncs un acudit, pot ser una poca soltada. No, la resposta del donar resposta de la responsabilitat ha de ser un donar raó, allò dels grecs, el logon didonai, que deia Sòcrates, dona raó d'això, justifica-ho en el sentit de dona raó, doncs insistir en això. De vegades també veig, i vaig acabant, que hi ha qui assumeix abans la culpabilitat que la responsabilitat. Abans la culpabilitat, especialment en el sentit legal, penal, la culpabilitat d'una infracció de trànsit o la culpabilitat de deixar de pagar un termini econòmic o el que sigui. Un diu, no, assumeixo la meva culpabilitat i s'assumeix. Ara el que costa més, fins i tot pels que assumeixen la culpabilitat d'un acte, és assumir la responsabilitat d'aquell acte. Costa més, perquè això implica més a la persona, a la seva sensibilitat, al seu subjecte. Dir-te'n responsable sembla que costa més perquè és més complex i ens compromet més personalment que no pas dir he estat jo el culpable, assumeixo que haig de pagar una multa, ho reconec, etc. Veig que hi ha això, aquesta paradoxa, que al meu parer en el fons no és tal paradoxa, és la por a la responsabilitat, és la por a l'assumir els efectes, i ja no diguem les causes personals de la responsabilitat. Preguntes que ens hem de fer, entenc, de caràcter ètico-filosòfic al voltant de la responsabilitat, però que tenen una incidència, una traducció pràctica també. La responsabilitat, abans la Maria ja ha parlat de responsabilitat pública, responsabilitat privada, de persones individuals, de col·lectius i d'institucions, certament, però hi ha una sèrie de preguntes que recauen tant en aquests responsables individuals com en els responsables col·lectius. Per exemple, i per començar, qui és responsable? Qui és responsable? Perquè hi ha qui no ho és, qui no ho pot ser. Els menors d'edat, per exemple, o els que estan limitats mentalment, etc., doncs no poden ser responsables. La primera pregunta és qui és responsable. Després, de què aquest responsable o aquests responsables es fan o s'han de fer responsables? El què és una qüestió també clau. Hi ha determinades coses sobre les quals no tenim responsabilitat, però hi ha d'altres que clarament sí, encara que sembli que escapen de la nostra influència. Una altra pregunta, la responsabilitat davant de qui? Aquest és un tema molt viu i molt crític actualment. Davant de qui? Tradicionalment era davant de Déu, no? Tradicionalment davant de Déu. O davant de la teva consciència.
o davant dels pares, no? També parlant en llenguatge més tradicional. Aquest davant d'aquí avui dia està més en crisi. Davant d'aquí som responsables, davant d'aquí. Jo crec que el més acceptat ara per ara és que som responsables davant dels tribunals de justícia i a més qui vol afegir altres elements per declarar davant de qui se sent responsable, que ho faci, i ben fet que està en molts casos quan es diu em sento responsable davant de mi mateix, la meva consciència, davant de la meva família, davant del meu grup, davant de la meva empresa, etc. Però el qui crec que també és clau. Alhora, una altra pregunta: responsabilitat per a què? Responsabilitat per a què? Quin sentit té? Quina utilitat té la responsabilitat? Encara que sembli una pregunta òbvia, no? És anar mantenint les possibilitats de convivència i d'acord, perquè si no hi ha responsabilitat no hi ha possibilitat de que sigui fluida i pugui continuar aquesta convivència que haguem assolit. Jo crec, per acabar, que estem en el temps de la responsabilitat. Estem en el temps de la responsabilitat més que mai, i tenint en compte la situació de crisi i d'incertesa que estem travessant ara, és responsabilitat dels nostres responsables públics, de les persones que tenen poder, però també de les que no en tenen tant o ni tan sols són responsables públics. Ja fan prou en ser i en haver de ser ciutadans i ciutadanes. És una responsabilitat de tothom, no només dels que tenen el poder polític, econòmic, ideològic, sinó de tothom. Tothom estem cridats ara a ser responsables, i la sortida de la crisi depèn, al meu entendre, d'aquesta responsabilitat que cadascú assumeixi. En aquest sentit, potser discrepo d'algú, però en aquest sentit jo crec que no hi ha responsabilitats grans ni responsabilitats petites, que tot és la mateixa responsabilitat. Com tots els càrrecs públics són el mateix càrrec. No és més important el càrrec de president de govern que el càrrec de responsable de l'escala, no? És la responsabilitat que està cridada en tots dos càrrecs, no? Per tant, crec que estem en un temps en què màximament se'ns demana la responsabilitat avui, i que no hi ha responsabilitats grans ni petites. Podria parlar molta més estona, però això ja a partir d'aquest segon ja seria abusar. Gràcies per la seva atenció.